Prepareu-vos per al joc de les diferències. Aquí aficionats alemanys abans del partit i aquí després, abans i després. Sí, va ser la nit de la tensió i dels nervis i aquí més que en cap altre punt de les illes som a S'Arenal de Palma, el lloc on es congreguen cada any milers de ciutadans alemanys per passar les seves vacances. El malson va arribar amb el gol del minut 73, va ser aquí quan els assistents van emmudir i així gairebé fins al final. Quan va sonar el xiulet, molts van marxar cap als hotels desconsolats. Realment ha estat un mal partit. Alemanya ha jugat molt malament, és increïble. Espanya és el millor equip. Això és terrible, Espanya ha estat millor i el millor guanya. Hay que entender la gente, uno está un poco triste, pero fue un buen juego y bueno, sigan para adelante, ya nosotros perdimos. Està bé perquè Espanya ha jugat millor. És el carrer més alemany de les Illes Balears i aquí s'ha viscut d'una forma molt intensa aquesta nit de la victòria d'Espanya. Una victòria que ha fet sortir a moltíssima gent al carrer. Al final els locals de la zona van intentar animar la nit amb música, però res de res. Fins i tot alguns van donar l'enhorabona als aficionats espanyols. ¡España! Y sin ningún problema, todos los alemanes se han comportado correctamente, los españoles también, que parece que somos españoles. I és que va ser una nit amb dues cares en un mateix camp.